Quina olor des de la cuina, els pastissos són al forn, les mans brutes de farina, sucre, carabassa i ou. Trobarem a cada poble l'ingredient tradicional, compartim aquestes festes amb els dolços de Nadal. Arrop i talladetes i coquetes de sagí, pilotes ensucrades, coques fines i arnadí, pastissers de moniato, neules, casques i bunyols, confitxo, peladilles, rosegons o carquinyols. La mare sempre ho deia, sempre ho anava dient, els dolços donen vida i reviscolen a la gent, escoltant les nostres dites i